orelles d'elefant i ulls de mussol. A mi m'agrada anar al teatre perquè és molt divertit. Estic emocionat per saber què passa. Tinc totes les emocions. Ens sentim de calma perquè ens relaxem. És com una sensació molt alegrosa. Un viatge per dintre el cap, tranquil, perquè encara que ho vegi m'ho puc imaginar. Que veig coses noves. Quan anem al teatre aprenem històries que nosaltres no sabem. Que hi ha coses que no es poden fer i es fan. Els animals parlen. No tindre vergonya de la gent. Amb una obra de teatre vaig imaginar un món diferent. És una manera d'explicar una història, és com la tele però en real. Bé, sempre bé. Si a tu t'agrada llegir, vas al teatre i no cal llegir. Bueno, igualment has de llegir. A mi m'agradaria fer una obra de ninjas i en comptes de fer-ho amb espases, faria amb cintes. Amb molts brillants. Podem fer de tot, com volar, anar als nostres somnis.